que consistien en agafar dos recipients i en cada un d'ells els hi posava missatges amb un negatius i amb l'altre positius. I les persones que passaven per allà, o em sembla que ho havia fet fins i tot en una classe amb nens, a cada recipient li deien uns missatges en negatiu o en positiu. Em sembla que uns eren missatges com t'estimo, gràcies, preciós, i l'altre t'odio, fracàs, etc. El que va fer va ser agafar després aquests dos recipients amb aigua i congelar-los. I resulta que amb els que li donava missatges positius, l'aigua havia creat com unes estructures, com uns cristalls preciosos. I en canvi, amb el que li havia donat missatges negatius, les estructures eren caòtiques, sense cap coordinació, diguéssim. La reflexió simplement és que si cada un de nosaltres som un 70% d'aigua, doncs imagineu-vos com ens poden estar afectant els missatges negatius que ens diguin els altres o el que li diem amb els nens quan són petits, no? Dir-li coses bones o coses dolentes amb algú, fins a quin punt es pot convertir en algo físic que després ens afecti. I res, ja està.